Hola a tothom, jo soc Nona Duran Ponce i avui us explicaré La família Mitchell contra les màquines. Aquesta pel·lícula és una pel·lícula traduïda al català i es pot trobar a Netflix gratuïtament si tens l'aplicació, a Google Play, Amazon Prime o YouTube pagant. Bada, una nina que és una mica diferent a la resta de la seva família, és anomenada Katie. Ella és molt creativa i per això la relació amb el seu pare és una mica estranya, perquè no ho acaben d'entendre. Ella és admesa a la universitat dels seus somnis i quan arriba el dia ja de partir, quan surt a fora, es troba que el seu pare ha organitzat un viatge en família fins a la universitat. Al mateix temps, un informàtic presenta el seu nou invent, però no li surt bé i les màquines es donen en contra seva. Comencen a dominar el món i la família Mitchell haurà de lluitar contra elles. Se'n sortiran?